El grup primer de primera catalana, l'Argentona, és el segon a la classificació després de derrotar el Roses gràcies a aquest gol aconseguit per David Justos al minut 9. Victòria còmoda del Granollers sobre el Mollet, passada en profunditat des del mig del camp del Granollers i Alejandro Gaitán marca el primer. Teva meva, bona jugada d'equip i arriba el segon del Granollers per mediació de Tuncana. El tercer dels locals neix d'una internada per l'esquerra que materialitza Joan Fuente. I a l'últim minut, Gonzalo Carmona marca el gol de la consolació pel Mollet. Al grup segon de primera catalana, el líder del grup, el Júpiter, assalta Balaguer. Llorenç Genesca marca el 0-1 amb decisió. El Balaguer empata 1 al segon intent de rematada d'Andreu Ramos. L'àrbitre assenyala penal a l'àrea del Balaguer i Monsó li dona la victòria al Júpiter des dels 11 metres. El Natació Terrassa aprofita un servei de córner per avançar-se en el marcador a l'Artesa de Segre gràcies al gol d'Àlex Cabello. El segon del Natació Terrassa l'aconsegueix Gerard Pinyot després d'un mal refús defensiu. El grup tercer de primera catalana, victòria pels pèls del Sant Cugat. Jordi Aumatell avança els visitants. Reacciona el Sant Cugat de contraatac empatant Guillem Bernat. Servei de córner i Eric Roda aconsegueix l'1-2. El Sant Cugat empata 2 de penal gràcies a Guillem Benet. I a l'últim minut, penjada dins de l'àrea i gol d'Àngel Pomar amb el cap i victòria del Sant Cugat.